A Catalunya es malbaraten al conjunt de les llars 288 quilos d'aliments cada minut. Aquesta és l'advertència que ens fa una exposició impulsada pel Banc d'Aliments i la Generalitat de Catalunya que podem trobar al vestíbul del Mercat Central. La mostra s'emmarca dins una campanya de sensibilització que també ha programat per aquest dissabte al migdia un dinar d'aprofitament a la plaça Corsini. Serà un àpat gratuït per 400 persones elaborat amb aliments recuperats. Es calcula que s'aprofitaran 500 quilos d'aliments que, si no, s'haguessin perdut. Tant el dinar com l'exposició pretenen sensibilitzar sobre l'impacte del malbaratament alimentari. La mitjana de malbaratament a Europa és de 131 quilos per persona i any. És considerable. I si anem a veure quin tant per cent es malbarata en cada baula de la cadena, doncs on se malbarata més és a la llar, el 60%. Després ja passem a la transformació dels productes agroalimentaris, que és el 18%, i després la restauració, producció, etcètera, etcètera. O sigui que cada baula té els deures que fer. És un problema de tothom, però també la solució està en tothom.